Soc Benjamín Almiñana, director d'Òptica Benjamín de fa uns quants anys, concretament des del 1985. Òptica Benjamín és una empresa dedicada al món de la salut ocular, al món de la salut auditiva. Som la segona generació d'òptics. L'empresa Òptica Benjamín ve des de l'any 1950. En l'empresa la nostra prioritat sempre és el servei personalitzat per a cada client i aconseguir la màxima satisfacció en cada compra. Els nostres clients, quan venen a Òptica Benjamín, busquen la proximitat, la professionalitat, la seguretat que dona tots aquests anys d'atenció al client, que és un respaldo, és una garantia de servici. En el món de l'òptica és importantíssim l'atenció personalitzada. El client té que estar contínuament assessorat per a tindre una bona adaptació al producte que millor li va als seus ulls o al seu oït. Un dels secrets del nostre èxit pensem que és el servici postventa. Sempre, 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 en Òptica Benjamín, sempre han cobert totes les garanties per a que ningú client es sentisca defraudat per el producte o per el servici. El primer és la solució òptica adequada per a cada client. El segon és intentar veure l'exigència o la necessitat que té el client per a oferir-li el millor producte en cada cas. El millor producte que li s'acople a la forma de vida, als hobbies, al treball, per a superar tots els retos que ens imposa el món actual, supercompetitiu. Estem a l'última en la millor tecnologia possible per a poder servir als nostres clients de la manera més professional possible. Vull aprofitar l'ocasió per a agrair al poble de Pedreguer la confiança que han depositat en nosaltres des de fa tants anys i agrair-los que continuen vinguent a la nostra casa amb tota la confiança del món.